Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana vos parlem des de diverses poblacions i diverses comarques d'arreu dels Països Catalans. Vam començar la setmana a Sant Celoni, és una vila i municipi a l'extrem oriental de la comarca del Vallès Oriental, i d'ací varem passar a Hostalric. Hostalric, que és una vila i municipi de Catalunya també, situat a la comarca de la Selva, forma part de la subcomarca del Baix Montseny. D'ací varen passar a la Vall d'Uixó. La Vall d'Uixó, també coneguda com la Vall, és un municipi del País Valencià localitzat a la comarca de la Plana Baixa, ubicada als estreps de la Serra d'Espadà. Com el seu nom indica, la població està situada a la vall del riu Uixó, actualment anomenat Belcaire. A continuació, hem estat a Vilanova del Camí. Vilanova del Camí és un municipi de Catalunya situat a la Conca d'Òdena, a la comarca de l'Anoia, al costat justament d'Igualada, que és la capital de la comarca. I d'allí hem passat a Viladecans. Viladecans, una ciutat del sud de la comarca del Baix Llobregat, situada molt a prop de Barcelona i que forma part de l'àrea metropolitana de Barcelona. Índoles pel Valencià. En totes aquestes poblacions i comarques, el que hem fet ha estat impartir tallers de doblatge i de ràdio en català. I concretament, al Dies Botànic Cabanilles de la Vall d'Uixó, hem aprofitat per a realitzar un podcast celebrant el 100 d'Estellers. Com sabeu, enguany, el 2024, celebrem el centenari del naixement de Vicent Andrés Estellers, el poeta nacional valencià. A totes les xarxes socials de Tirant de Veu podreu trobar un guió disponible per a ser locutat en centres educatius de primària, dels darrers cursos del cicle superior de primària i per tota la secundària. 100 d'Estellers a les xarxes socials de Tirant de Veu. Índoles pel Valencià. I la fita més important d'aquesta setmana segurament és el Dia Internacional de les Dones. El Dia Internacional de les Dones, o Dia de la Dona Treballadora, se celebra el 8 de març de cada any i està reconegut per l'Organització de les Nacions Unides, l'ONU. És un dia aprofitat addicionalment per a reivindicar el feminisme i denunciar el sexisme. Aquest dia commemora la lluita de les dones per la seva participació, juntament amb els homes, en la vida laboral i, per tant, pel dret a la independència econòmica. La primera celebració va tenir lloc el 19 de març de 1911 a Alemanya, Àustria, Dinamarca i Suïssa, i la seva commemoració s'ha anat estenent des de llavors a molts altres estats. El 1972, l'Assemblea General de les Nacions Unides va declarar el 1975 Any Internacional de la Dona, i el 1977 va convidar tots els estats a declarar, conforme a les seues tradicions històriques i costums nacionals, un dia com a Dia Internacional pels Drets de la Dona i la Pau Internacional. Índoles pel Valencià. I aquesta setmana també s'han presentat les trobades 2024 d'Escola Valenciana, sota el lema Fem poble, parlem valencià. Així al web tenim una declaració de principis ben significativa. La situació d'emergència i de fragilitat en què es troba el valencià ens urgeix a actuar. Tot i augmentar-ne el coneixement, l'ús social està en descens. És per això que Escola Valenciana ha decidit dedicar les trobades 2024 a l'activisme per la llengua. Volem posar el focus a les persones que, amb el seu activisme quotidià, independent del seu origen i condició, mantenen viva la llengua. Trobareu també ací al web d'Escola Valenciana el manifest i les imatges que acompanyaran totes les trobades de l'any 2024. I, per descomptat, una sèrie de vídeos molt interessants que vos anirem recomanant a mesura que avancen les trobades. Índoles pel Valencià. Per tant, ja ho sabeu, aquesta setmana, salut, feliç Dia Internacional de les Dones i que tingueu unes bones trobades 2024. Perquè, com deia Vicent Andrés Estellers, a qui també van dedicades les trobades 2024, no podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.